A Espanya, la psicologia positiva, també coneguda com a ciència del benestar, resulta una alternativa molt útil per a afrontar adequadament successos negatius i estressants com la crisi econòmica, la desocupació o la violència de gènere. Així ho destaca en l'informe La psicologia positiva, una bona alternativa per a millorar la resiliència psicològica davant dels esdeveniments adversos. Una investigació de Berenice Serrano, professora col·laboradora en el Màster Universitari en Teràpies Psicològiques de Tercera Generació de la Universitat Internacional de València, VIU. En aquest sentit, la doctora Serrano ha explicat que la utilització de procediments per augmentar la resiliència resulten de gran utilitat per a pal·liar els problemes emocionals i per a generar factors de protecció, és a dir, potenciar la capacitat per a fer front a aquests successos, accelerar-ne la recuperació i disminuir les probabilitats de desenrotllar un problema de salut mental. Segons l'Organització Mundial de la Salut, la incidència dels trastorns mentals tendeix a duplicar-se després de situacions traumàtiques. El trastorn d'estrès agut, trastorn d'estrès posttraumàtic, TEPT, trastorns d'adaptació, consum i abús de substàncies, trastorns d'ansietat i la depressió es vinculen estretament amb l'experimentació d'esdeveniments adversos no afrontats de manera adequada. A Espanya, per exemple, són significatives les repercussions psicopatològiques a llarg termini de la violència domèstica. El TEPT es desenrotlla en un 46% dels casos i es vincula amb diferents circumstàncies de maltractament com són la convivència amb el maltractador, la freqüència dels episodis, els abusos sexuals i episodis de maltractament previs en la infància. No obstant això, cal assenyalar que entre les conseqüències a llarg termini ens podem trobar amb una profunda inadaptació a la vida diària i una interferència greu en el funcionament quotidià. Segons un estudi realitzat per Echeburua, quasi el 70% dels que van patir agressions sexuals i un 46,2% de les que van patir maltractament domèstic van desenrotllar TEPT. Així mateix, dos de cada tres seguien patint-ho mesos o anys després d'haver experimentat l'acció violenta. Segons l'experta de la VIU, una de les millors estratègies per afrontar aquestes situacions i superar l'adversitat és entendre la resiliència psicològica com una fortalesa basada en determinats factors essencials que es poden treballar i millorar. Les habilitats cognitives, la regulació de les emocions, les fortaleses de caràcter, especialment l'optimisme i la gratitud, establir reptes i objectius i les relacions interpersonals es converteixen en elements clau per a tindre una major capacitat de recuperació i reduir les possibilitats d'iniciar una depressió. En els últims anys, els servicis de salut mental s'estan beneficiant dels avanços de les TIC, considerant l'impacte que tenen aquestes aplicacions i que els usuaris adults més freqüents es troben en un rang d'edat de 18 a 37 anys, els anomenats millennials. Les TIC representen, possiblement, el mitjà més directe per arribar a aquests pacients. Aquestes intervencions administrades a través d'internet són una nova modalitat per a brindar suport psicològic a persones que no tenen accés a un altre tipus de servicis d'ajuda, que prefereixen guardar l'anonimat al principi del procés i a aquelles persones que tenen dificultats per a identificar els beneficis d'aquest suport.